s'acosta a l'estiu i amb ell el període de vacances que, per desgràcia, va associat a l'abandó d'animals, sobretot gossos i gats. Segons la protectora Modepran, que gestiona el refugi que depèn de l'Ajuntament de València, el número d'animals abandonats s'ha incrementat un 43% pel que fa l'any passat. Els motius amb els quals s'especula no és solament que no se sap què fer amb l'animal en vacances, sinó que la crisi econòmica impedeix, en moltes ocasions, fer-se càrrec d'una mascota. En 2016, fins al refugi municipal de València, van arribar un total de 1.000 457 gossos, i en el cas dels gats, el nombre va ascendir a 1.760. I és que hi ha molta gent fora de València que abandona la seua mascota en la ciutat perquè està prohibit el sacrifici. El que ocorre és que aquests animals acaben morint per atropellament. Però l'altra cara de la moneda és que a València es segueix adoptant molts gossos i gats gràcies al treball dels voluntaris de les protectores, encara que, segons van avisar des del Centre Animal de València, les instal·lacions estan col·lapsades. L'abandó o maltracte animal està penal per la llei. Per este motiu, la policia local de València té un departament exclusiu per a aquests casos.